I sí conec l'amor de la meva vida amb 20 anys, amb 19, amb 18. No somos amigas, nos comemos el coño. Ya, ya, por favor, hace calor. Salsa Romesco, un podcast de Marta Mas i Caral Guinart. Què passa, romascones? Romasconetes! Com andiamo? Benvingudes a una nova entrega del vostre fascicle preferit. Salsa Romesco per totes vosaltres. Res, nosaltres aquest episodi no tenim res especialment que publicitar, he acceptat dos coses, dos petits recordatoris. El primer, les nostres infermeres segueixen en vaga. Olé! Llavors, si tu tens una analítica aquests dies i no és urgent, no et queixis i no te la faran. Sí, amore, no passa res. No passa res, carinyos. Bueno, pues, lo del colesterol, si no t'està matant, no cal saber-ho aquest mes, tampoc. No passa res. Encara ens hem d'acabar els torronets de Nadal, sí. No sé què... Bueno, sí, mira. Tranquil·lament. I l'altra cosa és que a Palestina ja han estat assassinades més de 25.000 persones. Persones, ni números, ni dades, ni noms a fulls de paper, persones amb vides, amb famílies i amb futurs. Així que des d'aquí, des de Salsa Romesco, us demanem, sisplau, que no deixeu de parlar de Palestina. Molt ben dit, Caral. Quin gener, noies, eh? Si em diguéssiu que estem a març, m'ho creuria. Totalment. Però aquí teniu una dosi de Salsa Romesco que sempre ajuda a passar les hores tedioses de fred quan ha perdut la seva única justificació, que és el Nadal. Després de Nadal ja, per mi, podem passar a abril directament. Dit això, jo avui estic que m'està a punt de baixar la regla, així que estic com si m'haguessin noqueado, com si un boxejador m'hagués fotut un punyetasso a l'estómac. Així que, noies, aquí es farà el que es pugui, no? Ni més ni menys. I tant. A lo millor no fem Salsa Romesco. Doncs ja està, potser una altra cosa. Fins aquí. S'ha acabat, ja no volem més. Bueno, noies, vinc aquí a explicar-vos unes cosetes, perquè ja sabeu que al principi del podcast, doncs la Caral i jo fem aquí unes xerrameques, no? Llavors, el meu text ara mateix és tan caòtic com ho és la meva menstruació, d'acord? Així que, bueno, des del fons del meu cor us el porto. Vinga, què portes, Marta? A veure, jo aquí he plantejat algunes reflexions en veu alta, vale? Potser no estan tan connectades com ens agradaria, però, noies, mira, qui ens heu d'estimar cada dia... Cada dia, tal i com venim nosaltres, amb les nostres hormones i els nostres mals i la nostra quotidianitat, no? Llavors, jo primer de tot avui us vull explicar que a mi sempre m'han cuidat dones, vale? Això és una cosa en la que porto temps pensant, com és una mena com de pensament recurrent, vale? Parlava el llenguatge de les dones des de ben petita i els homes, per mi, eren una mena d'alteritat que orbitava el mateix món que el meu sense pràcticament interactuar-hi. Com un extra al que li donen una paraula del guió perquè la escena no quedi massa forçada, vale? Com hi havia homes, realment, però els personatges de la meva sèrie eren únicament dones. Moltíssimes dones, però únicament dones. La meva mare és la dona, el concepte de dona. Mai parlava del cos, ni del seu, ni del nostre. Jo vaig créixer sense pensar-hi i sense jutjar-lo. Fins que no em vaig fer gran, no vaig pensar en el cos, perquè és una cosa que ni es mencionava a casa meva, i això li agrairé sempre. Després d'això, he tingut una gran línia de cangurs. Tinc la Chari, que les mans sempre li feien olor a lleixiu i em parlava de la Virgen del Rocío. La Rosa, el seu marit col·leccionava periquitos, ella em deixava tocar el seu gat persa i tenia el cabell pèl roig i gruixut. Després hi havia l'Alita, la dona del ferrer i monitora de menjador, passaven per les cases de tot el poble. Potser aquesta va ser la culpable de que sigui tan extrovertida avui en dia. Setmanalment visitàvem a la seva mare al taller de manualitats, mirava a les altres dones grans fent escultures i tota classe d'objectes decoratius durant hores. He crescut amb dones. Contemplava a la meva germana gran i a la seva amiga Vinyet construir una identitat com a dones, / nenes, amb poc més que una planxa de cabell abans de sortir de nit i el privilegi d'escoltar clandestinament les seves trucades amb nois, les trucades entre elles i de descobrir el que volia dir ser dona. La meva amiga Marina i la seva mare la Juani, la meva amiga Carlo i la seva mare la Núria, la meva amiga Subi i la seva mare la Montse. Les veïnes de davant, totes més grans, l'Alejandra, la Irene i l'Adriana, m'agafaven els braços i les trobava les noies més guapes del món. Totes em van ensenyar què volia dir ser una dona, quin era el nostre llenguatge, com es miraven els cossos i com cuidaven. Soc un trosset de totes elles. El que va venir després, però va ser aprendre un llenguatge nou, el dels homes, un llenguatge que el món percebia com a universal. Llavors aquí, jo, agafant això,
que està sent aquest pensament recurrent meu com aquestes últimes setmanes, i al final aquí hem vingut com a compartir una miqueta les coses que ens tormenten, vull aprofitar per començar a citar una miqueta Laura Llevadot, d'acord? Ja us n'hem parlat bastant d'aquest llibre, Mi herida existia antes que jo, i hi ha un capítol on Laura Llevadot parla molt de Zambrano. Llavors, aquí presentem un conflicte de Zambrano que penso que lliga molt amb aquest pensament recurrent que jo estic tenint últimament. I diu així: a todas las que quisiéramos atrevernos a existir en un mundo androcentrado en el que la alternativa es o bien la masculinización forzosa, que posa com a exemple hacer filosofía de la serie, o bien la huida y la guetización, com per exemple escribir sobre mujeres. La filosofía es un discurso que expulsa a la mujer, que la admite únicamente si aprende a hablar el lenguaje de los hombres, al precio de renunciar a la singularidad de una voz que quisiera decir otra cosa. És a dir, Maria Zambrano d'Estelles inventa una llengua nova que no sigui la dels homes, perquè explica que des de la llengua dels homes, ella ni cap de les altres dones podem parlar de les reivindicacions i de la nostra realitat, ¿vale? Perquè és una contradicció lògica. Uh-huh. I explica: no se puede hablar de la condición femenina, de su vínculo torturado con la masculinidad, sin romper el lenguaje heredado. No es posible denunciar este orden violento, estructurado por la diferencia sexual en el que vivimos, sin herir sensibilidades. La invención de la belleza provocó que se encerrara a las mujeres en su cuerpo de mujer y se las privara de todo lenguaje que no estuviera mediado por las redes del deseo, la idealización, la sumisión y la explotación. Aquest llenguatge Zambrano l'anomena razón poética, ¿vale? Llavors, partim d'això, jo vaig aprendre el llenguatge de les dones tota la meva infància i al ser gran vaig descobrir que el món es regia per un altre llenguatge, no? Llavors m'interessa molt tota la tesis de Zambrano al voltant d'això, d'haver d'inventar aquest llenguatge feminista, que se'n diu llenguatge de les dones però no deixa de ser un llenguatge que pugui trencar amb tota la tradició que ens ha oprimit, tant a les dones com als col·lectius oprimits en general, no? I ja que estem parlant de fer les coses d'una altra manera per poder denunciar les violències i protegir les cures, us recomano un llibre a través de A fer les coses a la teva manera, de Yolanda Bataller, exdirectora de la Ramon Llull, on ens convida a viure, a fer i a dirigir lluny de l'autoritarisme i autoritarisme imposat amb la premissa de l'autoconeixement com a base d'una gestió empàtica, eficaç i feliç. O, dit d'una altra manera, ens ensenya a dirigir des del feminisme i no com ho han fet els homes els últims 10 segles. Uau. Dit això, i amb aquestes dues recomanacions de lectures, ara sí, podem passar al consultori. Som-hi. Molt bé, doncs comencem el consultori d'enguany. Què ha passat en aquest consultori? Que heu consultat poques coses. No teniu moltes consultes de la cura, de les cures, de la gent que ens ha cuidat, no passa res. Sí, no passa res. O sigui, han vingut més aviat comentaris o anècdotes que està bé i que les abracem igual i que ens encanten. Però sí que no han sortit els draps bruts entre tu i la teva mare. Que sabem que hi són. Que és el que volíem, joder. No, és broma, però bueno, que sapigueu que Salsa Romesco és un consultori LGTBQI+, no només de relacions de parella, sinó també pues, ens adentrem, no, en el món de la família. I el primer apunt és la família escollida. Home, la millor de totes. La millor de totes, la triada. ¿Vale? Tenim aquí tres cosetes que ens expliqueu. Llavors, comencem amb la primera. Ella, 37 anys. La meva germana mitjana i jo vam compartir habitació fins que ella va deixar de viure a casa dels pares. Té 4 anys més que jo i per mi ha sigut sempre com una segona mare. Quan érem menudes, cada matí, qui ens despertava abans posava el braç entre els dos llits per tal que l'altre, en despertar-se, li agafara la mà. És impossible enumerar totes les coses que ha fet per mi i com m'ha cuidat, però per tal que us feu una idea, sols dir que jo no vaig tindre una bona adolescència i ella i la seva parella, avui el seu marit, em duien al cine i a sopar amb ells perquè isquera de casa, és a dir, perquè sortís de casa. Ella i l'altra germana
van ser claus també per tal que la meva mare acceptara i normalitzara més ràpidament que jo estiguera amb una dona. El passat novembre em vaig casar i ella va dir aquestes paraules: podràs continuar agafant la meva mà com quan érem menudes. I dirigint-se a la meva parella li va dir: l'altra mà encara la tinc lliure per quan la necessitis. Nosaltres hem agafat les seues mans per mostrar-li que estem amb ella. De vegades, qui més cuida s'oblida que també la poden cuidar. I el que és pitjor, que també es necessita cures. Se m'ha posat la pell de gallina, tu. Que maco, eh? Mm. És una preciositat. El meló dels vincles entre germanes crec que serà molt bonic obrir-lo algun dia. Mm. I crec que és preciós fer una aliança, no?, des d'aquí. Mm-hmm. Jo és que no... O sigui, em sembla preciós i és molt xulo, però clar, jo he tingut un germà heterosexual, escalador. El qual és una cosa tan descomunalment diferent. Escalador, opositor de bombers. No sé si veieu per on vaig. Que t'estimo molt, Pol, que m'has fet tieta i soc molt feliç, però... Bueno, però és una altra cosa. És una altra cosa, sí, sí. Sí, no sé, sempre hem vejat molt, com les col·legues que tenen germanes, de buah. Sortiu de festa juntes, ties. Com? Bueno, és increïble. Jo porto el nom tatuat de la meva germana, Rosina, perquè l'adoro, és la meva persona preferida del món, tot i que està absolutament com un llum de ganxo. Però també és veritat que la predilecció de les germanes petites cap a les grans és com... És una categoria per si mateixa, crec. Clar, totalment. Molt bé, anem a la següent. Vinga, 22, ella. Hola, noies, és la primera vegada que us escric, però us escolto sempre. Aquest tema m'ha tocat la patata perquè des dels 3 anys fins a 5è de primària, 12 anyets, la meva monitora de menjador va passar a fer de segona mare. Ens vam agafar molta estima i les tardes les passàvem juntes. Sovint dinava amb la meva família i quan va tenir un fill ens vam fer superamigues. No va ser fins a 5è que va haver de tornar a Argentina i vaig aprendre el que és perdre algú que t'estima sense poder-hi fer res. Avui en dia sóc monitora de menjador i penso sovint que és fortíssim el que hauria viure ella durant aquesta etapa de la seva vida. En fi, estic una mica de lulu amb com passen els anys i com d'importants són les relacions amb les que creixem. Postdata, quan va tornar ens vam retrobar el dia del nostre aniversari i va ser maquíssim posar-nos al dia. Una abraçada, sou genials. Ho trobo preciós, la veritat. Sí. Espero que seguiu en contacte. També és fort, no? Com són persones amb les que tens un vincle com materno-filial, no? Sí. I és difícil relacionar-t'hi com a iguals un cop t'has fet gran, perquè no t'han vist créixer com els teus pares, potser, no? Com que ja et poden tractar com una adulta perquè a poc a poc han anat canviant aquesta perspectiva. Sí, i a més crec que hi ha una cosa especial amb les monitores de menjador, perquè directament les relacionaves amb la persona que també t'atipava a casa. És a dir, la taula i el menjar és una cosa que crec que entra en nosaltres superprofundament perquè és un instint molt primari, i les monitores de menjador estan allà en aquest procés, no?, cada migdia per molta gent. I jo recordo que jo també tenia un vincle molt especial amb una monitora de menjador en el seu moment, de quan jo era molt petita, que ara aquesta senyora, doncs, el cel siga, jo crec. Ah, sí? Clar, és que jo tenia monitores de menjador, ara que està de moda, bueno, de moda no està de moda, però que és molt normal treballar de almenys a Barcelona, no? Ja, però abans era gent molt gran, no? Clar, a Mollà, eren senyores. Sí, o sigui, eren senyores grans. O sigui, era el seu ofici. Eren ancianes, no, però 50, 60 anys els tenien. I la Roser era molt gran. Si no està mega jubilada, estic matant a la Roser. Potser no pobre està morta. Roser. Potser Roser. No està morta. L'intentarem localitzar. Intentarem localitzar la Roser i us diré el què. Però sí que recordo que jo establia vincles molt importants amb les monitores de menjador i molt més que amb professors i amb professores. Totalment. Crec que perquè també quan vas a l'escola de petit els professors intenten mantenir aquesta distància que fa que tu els respectis d'alguna manera o que no et percebin com un amic, no? Sí. I potser els monitors i les monitores de menjador eren com aquest alleujament, no? Sí, allò que et feia sentir més segura, que estava més vinculat amb l'oci i amb qui et podies mostrar més vulnerable que amb els profes que acostumaven a ser més distants, no? Que et destensaves una mica, no? Allà, sí. I volies o no, estaves lluny dels pares, que ets petit. Molt bé. Vinga, seguimos. Ella, 29. Hola, romesquetes. M'agradaria explicar-vos la meva història. Actualment estic estudiant i treballant a Finlàndia i vaig arribar fent d'au-pair amb la família, que era una mare de 44 anys i nens de 8, 9 i 12, que estava amb aquesta família. Em van acollir des del primer dia com si fos una d'ells. Em van cuidar i ajudar amb tot.
i ho segueixen fent a dia d'avui. Ara fa 4 anys que ja no visc amb ells, però segueixo sent part de la seva família. Ens veiem mensualment, tot i no viure a la mateixa ciutat, segueixo anant amb els nens a viatge durant les vacances d'hivern per anar a veure el seu pare. Viu a un altre país europeu. S'han conegut amb la meva família i la meva família adora que encara que visqui lluny de casa tingui un nucli familiar on anar i sentir que no estic sola. I el fet de sentir que tinc una família finesa i que els nens s'il·lusionen tant de veure com ho fa la meva família cada vegada que vinc a casa m'omple el cor d'amor. Això és molt curiós perquè crec que també, sent la família biològica, diguem... Uh-huh. Pots arribar a sentir gelos, no? Com uh-huh. estàs passant temps cuidant aquesta gent. Sí. I nosaltres que t'hem donat la vida no ens estàs cuidant prou, no? Ja, total. Que penso que és molt maco que ho reconeguin com el que és, que al uh-huh. final és gent que et fa sentir casa molt lluny de casa. Uh-huh. Total, totalment. Però són bonics aquests vincles com de nucli familiar, no? Sí. Quan no hi ha cap deure de fer-ho, uh-huh. perquè amb la família ho fas perquè no hi ha més remei. Mhm. Uh-huh. Total. I que, a més, crec que també hi ha el tema de la distància, no? Com que el fet d'estiguis tan lluny, no? Com també fa que tindre una persona o una família allà que t'ajuda i que exerceix com a punt no nexe de connexió amb el teu jo real, en el sentit de que et sents estimada, saps? Crec que també fa que t'arribis a apreciar molt més aquesta gent, saps? El fet d'estar lluny de casa teva. Totalment, sí, que no tens a ningú que compleixi aquesta funció. Total. Vinga. Vinga. Carpetita. Següent tema. Quan esdevé la teva parella, la teva família? Això són, sincerament, dues consultes rescatades del penúltim Salsa Romesco que vam fer, que no van entrar o per temps o perquè ja en teníem proutes, però que, bueno, rellegint-me-les he vist que sí, que giren entorn tindre una parella, no?, com... que esdevé família, és a dir, que per mi és un tema important de parlar, és a dir, quan una parella deixa de ser un nòvio, quan comença a ser una parella i quan aquesta parella és la teva persona de cures, sabeu? Mm. Llavors, aquestes dues consultes parlen una miqueta d'això i les he trobat interessants, vale? Aviam, ella, 22 anys, portava amb la meva parella, home, 24 anys, des de feia 5 anys. Fa poc ho vaig deixar i noto que una part de mi se n'ha anat amb ell. He crescut amb ell, literalment. Però jo vaig fer molts canvis personals en tot aquest temps i ell no avançava. En molts moments notava que l'havia d'arrossegar i que no estàvem en el mateix moment personal. A més, notava que necessitava estar un temps sola. El segueixo estimant moltíssim i el trobo molt a faltar. A vegades em qüestiono si té sentit haver-ho deixat, si encara ens estimem. Per altra banda, m'agafo que em queda molta vida i moltes coses per fer i gent a conèixer. Però en el fons tinc por d'haver tirat per la borda una relació maca per un futur incert que no sé si serà millor. També em qüestiono si ho he deixat inconscientment per la imposició de «Soc jove, he de viure més experiències, no em puc lligar a una persona per tota la meva vida». Què en penseu? Clar, recordem que ella té 22 anys i portaven 5 anys. Sí. Des dels 17 anys. Des dels 17 anys, sí. Està perfecte. Però sí que és... Sí que és interessant perquè és com quan portes molts anys amb una psicòloga o amb un psicòleg, que dius, no sé si és el que millor m'anirà, però a la vegada tornar a començar amb algú i tornar a aconseguir com aquest nivell d'intimitat i que ho sàpiga tot, no sé si em suposa massa, saps? En plan, no sé si serà que pitjor que mantenir-me amb aquest psicòleg, que potser no és el millor, però com és sostenible. Sí. També és veritat que aquí planteja una cosa interessant que és... He de viure més experiències, saps? Sí. I si conec l'amor de la meva vida amb 20 anys, amb 19, amb 18, i ja està. I estic còmode amb això, perfecte. És a dir, si a tu no t'està cridant la patata o cridant altres coses, m'entens? Perquè patata cor o patata... El que vulguis, és de lliure interpretació. Vale. O sigui, és que sóc poeta. Joder, com estem avui. Per què has de deixar-lo, no? Com que a vegades crec que entrem en aquesta espècie d'histèria quan som joves i portem 6 anys amb la nostra parella de «he de viure coses noves!» Les has de viure o aquesta societat tiktoker del wanderlust, saps? Has de viatjar, has de viure experiències, has d'agafar avions, tal, t'està dient has que ho facis. Has de tenir amants, no? Has de tindre amants, no? T'està dient que ho facis. Sí, totalment d'acord.
però vaja, que si l'havies de deixar, el deixes. Amore, ja està perfecte. Exacte. Però està bé qüestionar-s'ho. Mm-hmm. Vinga. Següent. Ella 31. Això no és una consulta, però em feia gràcia explicar-ho per aquí, perquè ja que sempre escolto amb tant de gust els vostres programes, doncs, que venia a deixar-vos doncs, la meva història, no? Fa uns quants anys jo vivia a Reina Unit, tenia una parella i encara no vivíem junts. Tenia moltíssimes... I encara que no vivíem junts, tenia moltíssimes coses a ser a casa. Mentre vivia allà, em van oferir una feina a una altra ciutat i allà que me'n vaig anar. Vaig deixar la gran part de les meves coses a casa de la meva parella perquè m'era inviable portar-les. La feina estava a 500 quilòmetres. Vam seguir junts 9 mesos més, molt difícils pels dos, i després jo vaig decidir trencar la relació, deixar la feina i tornar a casa meva i a la meua terra. Ens vam veure una última vegada abans de que marxés al país i no em va tornar les coses. Jo les vaig demanar educadament, però res, va tardar un any en enviar-me-les per correu i em va enviar regals que li havia fet dins la caixa tot i tot. Després d'allò, a poc a poc vam tornar a parlar. Ens vam veure un parell de voltes, vam compartir un parell de vesprades quan va estar al meu país i fins i tot quan va viure ací, m'escrivia demanant-me consell, ajuda, etc. Vaig estar per ell ajudant-lo. M'agradava pensar que, malgrat que la nostra relació no va funcionar, ens podíem tenir estima i saber de la vida de l'altre. Fa uns mesos va deixar de contestar els missatges i vaig pensar que tenia parella. Jo també tinc parella i el cas no és aquest. És que sento que aquesta persona durant molt de temps m'ha tractat com una mare a la que li expliques els problemes, com a un sac de boxa. No sé si m'explico. Em fa una mica de llàstima pensar que la gent no pugui entendre les relacions després de ser parella. I d'alguna manera m'he sentit gastada. Era el seu Google personal, la seva terapeuta particular. En fi, moltes gràcies per escoltar i per sempre tan estupendes. Aprenc molt amb vosaltres i enric molt també. Sou les millors. Boníssima. Ja, ho puc entendre i fa molt de mal, eh? Quan tu construeixes un vincle sa amb una exparella i col·loques aquesta persona a la categoria com d'amiga, no? O d'amic, com... I no ens acostumem a preparar perquè els amics marxin o desapareguin de les nostres vides, no? És molt freqüent que marxin les parelles en el moment que són ex, però les amistats acostumen a dilatar-se molt en el temps. Jo crec que el que realment també dol és el canvi de categoria, no? De parella, exparella, amiga, i de cop te n'adones que ha sigut una mare, un Google. Saps? Clar, bueno, que no era una amistat perquè no era bidireccional, no? Exacte. Com era les cures d'ella sí. Cap a ell, però ell cap a ella no, saps? Això fa molt de pal, perquè crec que vius en el teu món fins que te n'adones que això ha sigut així. És que aquest tio no m'ha estat cuidant en cap moment. Totalment, i no estàvem construint una vinculació, no? No estàvem construint un vincle afectiu, sinó que estaves fent-me servir per aconseguir una informació que en aquell context necessitaves i després ja està. Total. I això fa molta pena. Total. Fa molta pena sentir que t'utilitzen, però no passa res. La vida segueix i també hi ha gent meravellosa, tu. Molt bé, anem al següent. Això és un melonasso. Infància adulta. Infància adulta. Una mica aquestes persones que han hagut de renunciar a la seva infància per falta de recursos dels seus pares o de les persones que les cuidaven, vale? Vale. I diu així. Aquesta persona no sabem ni edat ni pronoms perquè ha ficat tota la informació a la casella d'això. Ah, bueno, molt bé, està no perfecte. Res, m'encanta perquè a vegades ens poseu pràcticament el vostre grup sanguini i sí. Altres és com... Res. En tot cas, diu així, hola, romasquetis. Fa poc que us escolto, però la veritat és que sou el milloret que hi ha. Ah, no, sí que ho diu, jo 26 anys. Ai, les cures, tan necessàries. I a vegades tan poc rebudes. La meva situació és que quan de gran te n'adones que aquelles cures que havies de rebre per part del teu, en el seu cas, de pare i mare, no es va rebre, ja que eres una nena molt responsable de la teva edat. Què fer quan descobreixes que quasi tothom de la teva classe els ajudaven a fer els deures o revisar l'agenda i tu, com a nena responsable que eres, ho feies tu tot soleta? Pot ser que algunes targetes d'adulta vinguin d'aquestes situacions on, per la culpa del capitalisme, te mare estigués completament atrapada a la feina i el teu pare fos un home absent?
d'estos barros, estos lodos, al final entens que tampoc és la seva culpa, però, ai, senyores, ser pares hauria de venir amb un llibret d'instruccions per evitar tants problemes a l'edat adulta. Un besito i un saludo. Un temasso. Era, no, quin era aquell tuit que es va moure tant durant una època de quan eres la noia responsable i t'asseien al costat sempre el tio supercaòtic per sí. responsabilitzar-te tu de... Sí, perquè, clar, com eres tan responsable i traies tan bones notes, així les serenaries i faries que les seves notes pugessin, no? Sí. És una mica això, com en lloc de premiar-te i cuidar-te i dir-te coses maques i estar presents, s'assumeix que tu pots sola i, per tant, no es percep com un esforç, no? Sí. I la veritat és que jo no tinc ni idea de maternitat ni de paternitat, se me'n va molt aquest tema, però els nens han de ser responsables. És a dir, els infants... La idea d'infant, com a, saps, la típica nena responsable, que bona nena que és, que intel·ligent que és, que, no, una nena modèlica, tal... Això és així o és una imposició sistèmica de que les nenes han de ser així? Però en realitat les nenes haurien de ser trapelles, saps? Sí, bueno, i allò que jo, les amigues, sobretot creixent, que he tingut que eren més bojament madures per l'edat que tenien, ho eren, per sorpresa de nadie, degut a uns traumes i a famílies ultra desestructurades i zero presents, m'explico? Yeah. Com que en el fons... Hi ha algú com d'autoabastir-te tu per assegurar-te que encaixes en el teu context familiar i que la societat no et rebutja, no? Clar. Però el que necessita un infant al final és tenir algú que el supervisi, que l'acompanyi en això, no? Bueno, pares i mares del tipus que siguin, que no han de ser biològics ni molt menys, com tal. Tutors legals, tutors i tutores legals, això és així. Molt Vinga, bé. 24 ella. Suposo que és una reflexió més que òbvia, però les amigues i la parella han estat la família que m'ha salvat i m'ha ensenyat valors i idees que la família no m'ha ensenyat. La família biològica no m'ha ensenyat. Penso sovint que he après a estimar i estimar bé gràcies a la meva família escollida. En la meva família nuclear mai s'han estilat massa les mostres d'afecte i pensava que jo era una persona esquerpa, però com se m'havia educat. He descobert una part de mi molt carinyosa que ha estat una llàstima no poder compartir amb les persones que m'han criat. Això és tan curiós, no? Com ho vas veient molt amb les amigues creixent, que totes teniu... aquestes cosetes que el coneixen les seves famílies també, total. Les entens i us les aneu arreglant entre totes. No? Són tan importants com les amigues, la xarxa aquesta, perquè també t'ajuda a veure com que és terrible aquesta paraula, però que és normal i que no, no? Com quines coses fas que són fruit de dinàmiques que has vist a casa i quines coses et sentarien millor i no? Com que pots fer un barem social en la teva petita societat, que és el teu grup d'amigues. Sí, a veure, no és cruel dir això, és a dir, una de les primeres mostres de maltracte és l'aïllació, i això funciona en absolutament tots els camps, és a dir, que si tu com a infant t'aïllen i no et deixen conèixer altres infants o adolescents o joves, no et deixen conèixer altres famílies, no ets capaç de veure, de comparar, saps? Ostres, això que m'estan fent a casa... No és normal. Totalment d'acord, perquè és l'única realitat que coneixes. Clar, o sigui, i que al final la tele és ficció, i això és una cosa que més o menys pues, tens mig clara, no? No ho sé, sí, és important que ens relacionem i que vaguem, sí. Bueno, què, 31 ella? Vinga, jo sóc i seré sempre dona d'avis. Els meus pares es van separar de molt petita, no tenia germans i a l'escola no m'anava gaire bé, fins que gairebé d'entrada a l'adolescència. Els meus avis eren casa per mi, en sentit figurat i abstracte. M'han ensenyat literalment tot el que sé. Crec sempre que, tot i que ja no els tingui amb mi, em seguiran cuidant des d'on estiguin. Reivindiquem els avis i deixem de pensar que hem d'assumir la seva marxa perquè és llei de vida. Cada relació és un món i per mi han sigut tot el que tinc. Molt cert. Totalment d'acord. I és curiós com en general, i penso que és una sort en aquest sentit, però com que descobrim la mort a través... en general, a través de la mort dels avis. Sí. No? Com que són les primeres figures que ens, com de cuide que, de les que ens hem de despedir. Totalment. Totalment. A no ser que passi una cosa malauradament passa, sí, que malauradament passi alguna cosa. Sí, sí, sí. Però penso que és un moment molt fort també, com en la teva vida, siguis més petit o més gran, però sí. Avis propers. També crec que hi ha com un tema amb els avis
que jo l'he pensat alguns cops, perquè veig que és la cosa aquesta de... Bueno, que sistèmicament se'ns obliga a tindre fills, no? I després no podem cuidar els nostres fills, i els nostres fills els acaben cuidant els avis. Ok, vull dir que, és, que això no té res a veure amb el que ens està explicant ella, eh? Però sí que a vegades he vist avis explotats. O sigui, avis... Ui, moltíssims avis explotats. Avis i àvies també explotats. He de dir que això, per sorpresa de ningú altre cop, és completament culpa del capitalisme, no? Sí, com que se'ns sí, demana sí. que fem fills, però a la vegada el sistema de producció no permet que cuidem els fills i llavors hem de... Sí, bueno, sí, és culpa del capitalisme i també és culpa de que hi ha uns pares amb una jetarra que flipes. Ja, jo li, que... us he de dir que li he preguntat a la meva mare què passaria si un dia tingués nets. I em va dir que un parell de cops l'any li podria enxufar, així que crec que no serà una opció, noies, haurem d'estalviar. Clar. No, o sigui, això, la meva mare, per exemple, és una àvia heavy. És àvia nata, eh? O sigui, la meva mare és, ja era, ha sigut molt mare, la meva mare, sí, i l'admiro i m'encanta, i és en plan, ole tu, en plan, ha sigut mare. I ara és una àvia increïble. O sigui, molt bèstia. En plan, el meu nebot l'adora, l'estima. Ha après a dir iaia abans que res. Caral, quina sort! Sí, és bastant xulo, és bastant divers, la veritat. I fa això com de que el malcria moltíssim sí. i fa menjars superbons. A gas. Vale. A gas, m'encanta. La meva àvia comprava com el millor menjar pel meu paladaret sí. de nena de 5 anys. Els donetes. El Kinder Bueno de postre. Sí. Bueno, això no, però avis és un altre meló. Molt bé, anem pel següent tema. Vale. Si és el Previ Hotel Miramar, noies. És el Previ Hotel Miramar i estem fent a punt de fer història avui perquè parlarem de professors i no serà per dir que són uns putos abusadors sexuals. Olé! que cada cop que parlàvem de professors desgraciats, vale. Ens escrivien un munt de professors dient-nos «Ei, que jo sóc un professor bo». Aquestes per vosaltres. Aquestes per vosaltres. Un petonet des de Salsa Romesco, vale? Us tenim presents, també. Tenim presents. Sí que és veritat que, no, ara fora bromes, però... la tasca del professor en la infància és transcendental. I jo crec que ara mateix estem en... Sempre, o sigui, el tema de l'educació és veritat que sempre va enrere, eh? Vull dir que tot avança massa ràpid per les polítiques educacionals. Però tot i així crec que estem en un bon moment en el que ens trobem amb professors i professores mega oberts, que treballen d'una manera radicalment diferent a el que havíem viscut fins i tot nosaltres, no? Millennials, en la infantesa, i que trobem professors i professores que sabent mantenir les distàncies professionals són capaces de esdevenir referents. I això és molt bo i un ole enorme per tota aquesta gent. I avui portem un cas d'aquests, vale? Vale. Que diu així. Ara fa 10 anys que vaig sortir de l'armari per primer cop amb una persona adulta. Quan dic adulta, potser em refereixo més a una referent, a algú que en certa manera era responsable de mi. En aquella època jo anava a un cole una mica pijo i carca. 17 anys tenia en aquella època. Sí, clar. He fet els càlculs per vosaltres, noies. He restat 10 de 27. De res, ja m'ho agraireu. Vinga. Jo no hi encaixava gaire i estava tenint típica crisi existencial d'adolescent preselectivitat i alhora intentant entendre com em sentia a nivell sexoafectiu. Un drama. Recordo que necessitava explorar i vaig recórrer a la meva tutora i professora de català, que per mi en aquell moment era la persona que sentia que em podia entendre o ajudar. Quan li vaig explicar que m'agradaven les noies i que no em sentia còmode dient-ho a l'escola, em va donar el millor consell que m'han donat mai, literal. Primer em va dir que el que sentia era molt maco i que no feia falta que ho digués a tothom. Més que res perquè aquella gent era passatgera i que en menys de 3 mesos els deixaria de veure i em moria en una etapa on segur que l'ecosistema em faria sentir més acompanyada en aquest sentit. L'estimaré sempre perquè tenia molta raó. A més, després de 10 anys, fent mudança, vaig trobar una dedicatòria seva a un CD del seu grup de música punk en català, del qual n'era la cantant. La tia era The Best. Li vaig enviar una foto i em va respondre supermaca i ens van posar una miqueta al dia. És la millor. Tinc el coret ara mateix. És la millor, la professora de català cantant d'un grup de punk que acaba en un... Qui era aquesta professora? Qui era aquesta professora? Ah, bueno, una cosa que hem descobert qui era le cantante de l'últim Miramar. Cantanti? No ho podem dir. Què volem dir amb això? Que a Salsa Romesco descobrim els vostres secrets. Però no li expliquem a ningú perquè, per sobre de tot, respectem Exacte. El vostre dret a la confidencialitat. Exacte. Llavors, qui és aquesta cantant? Oh, quina monada, ho trobo fantàstic, la veritat. Sí, és que molt bon consell, és, a més mira, a més. T'he de dir que això s'ha anat una miqueta fins i tot al meu inner child.
aquest text. No, no, una monada. Que gustós i que maca i té tota la raó. I té molta raó. I això, aquest sí. consell li va donar fa 10 anys. I jo no l'hagués pensat mai, aquest consell, t'he de dir. Jo crec que tampoc. O sigui, així del pal, tia. D'aquí 3 mesos et pires, estàs en un instipico. Clar, no cal, chill. Tranqui, si no vols sortir aquí de l'armari perquè aquesta penya sents que és hostil, no pateixis. Chill, exacte. La vida és una altra cosa. Exacte. Oh. Molt bé, doncs anem a l'Hotel Miramar. Hotel Miramar. Vale, en aquest Hotel Miramar és un clàssic, perquè és un clàssic, però... està complementat amb una resposta bonica. És a dir, són dos. Vale? Vale, tenim dos hotels Miramar. No, un és un clàssic, un és un hotel Miramar guarro, it's a classic. Vale. It's a classic. I tenim una resposta positiva. És a dir, una consulta que no és un hotel Miramar, però que és tan xula que he pensat, mira, per treure'ns el... Allò que marxem amb bon gust de boca, no, Caral? Exacte. He dit, escolta... Jo t'ho agraeixo, eh? Clar. La veritat. Clar, jo perquè penso... vull ara marxar amb un home raro d'aquests, ja m'hagués sí. quedat... I és que és veritat que marxem amb homes raros sempre. Sempre marxem amb homes allò que et donen... No, no cal. No cal. Vinga, 23 ella. Quan vaig ser prou gran per adonar-me'n que havia de tallar relacions amb el meu cap del cau... Olé! És que ja, mira, la veritat, noies, jo estic... És que no puc més, no puc més. Vinga. Ja, ja, una anècdota de cap de cau per persona de cau que hi ha a Catalunya. És com una mica allò dels professors. Sí. Que només ens arriben coses dolentes. Sí. Bueno. Algú ha estat bé al cau? Sí, jo sí. Alguna noia no li han tirat la canya als seus monitors al cau? Pregunto. Monitors sí. No, caps. No, sí, jo vaig estar com 10 anys al cau i vaig estar molt bé. Molt bé, eh? Vale. Però bueno, però en sé una, de gorda. Bueno, clar. Clar. No, no, no en parlem, de la gorda? No. No, vale, fantàstic. Ja ho sabeu. Qui ho ha de saber, ja ho sap. Ja ho sabeu. Som-hi. Bueno, quan vaig ser program per adonar-me'n que havia de tallar relacions amb el meu cap del cau, perquè allò era una relació de poder, el que més mal em va fer va ser precisament pensar que en un moment m'havia cuidat altruïstament. Em vaig sentir molt desagraïda perquè per aquest motiu el van fer fora del cau. Suposo que les cures fetes a vegades també poden funcionar com a xantatge. Per sort, sabia que estava fent les coses bé i amb la distància que ens permet el temps m'he pogut reconciliar amb el meu jo de 15 anys. Ah, bueno... Postdata, cuideu les joves i infants dels vostres caus i esplai. Feu fora els agressors. Molt bé, carinyo. Clar, 15 anyets, el teu cap de cau lligava amb tu. I el tamassoquet com del love bombing també, no? Com d'aquest sí. cuito i et dic coses precioses sí. i no sé què. Llavors tens sí. poca marxa en qualsevol moment. I la decepció de que... És a dir, ets un infant i la decepció que t'emportes quan tu reflexiones de no m'estava cuidant, es podia aprofitar de mi. Saps? Totalment. I l'altra cosa, que a mi encara em passa ara, no en situacions com aquesta, però en situacions d'aquest caire, que és la culpabilitat de dir, uf, he liat un pitote, tio. Que flipa, sí, sí, el meu cau. Que us he de dir que en aquest cas, vull dir, fora bromes, el cau, vull dir, com, que ho van fer bé, o sigui, el van fer fora, que ho van fer fantàstic, que, sí, sí. Que regem molt dels caus a vegades i que tal, però els caus no deixen de ser un servei molt xulo d'educació i que hi ha penya amb molts bons valors, és a dir, que no tothom és un cutre. Totalment d'acord, i això fa 8 anys, vull dir que... No, no, clar, vibes. O sigui, fa 8 anys van fer fora un agressor, o sigui, això és bastant sí. transcendental. Però és curiós aquesta culpabilitat de... he fet soroll, no? Com que has de ser una víctima silenciosa, perquè en el moment en què hi ha soroll, com que et fas gaslighting a tu mateixa, de potser exagerat... Bueno, a mi m'ha passat cada vegada a la vida. Total, totalment, totalment. El gaslighting, o sigui, denunciar una agressió i sentir que estàs dient mentides tota l'estona... Totalment d'acord. Això és terrible. A mi m'ha passat de... És una liada i aquesta persona em va tirar la canya i és molt xungo que em tirés la canya. I t'ho juro, al cap de les setmanes pensar... Potser només estava intentant ser simpàtic. Sí. Potser no n'hi havia per tant. Clar. No, potser no era conscient del que estava fent, exacte, no? Exacte, o sigui, estic sent una exagerada. Sí, sí, sí. Sí, sí, això és tan xungo. Noies, no esteu sent exagerades. No, totalment. Digueu-li a les vostres amigues sí. perquè us diran, pava, espavila, sí. això és i molt fort. I d'això parlarem ara. Epa! A veure, Caral. La pròxima, l'última, tanquem aquest Salsa Romesco amb això tan bo. 20 anys, ella. La relació de cures més propera i recent que he viscut ha sigut
de les meves amigues. L'any passat, després d'haver viscut una agressió sexual, vaig decidir no explicar-li a la meva mare ni a ningú del meu cercle familiar. Casa meva es va convertir en un lloc hostil i vaig haver de fer més vida fora que dins. La meva llar en aquell moment van ser les meves amigues. Em van acompanyar a tots els metges, a la ginecòloga, a fer-me les proves dits. I van estar hores amb mi. Em van acompanyar a posar la denúncia i a fer 1000 viatges a la Ciutat de la Justícia. Després em van donar una casa, un llit i sempre un plat sobre la taula. Les meves amigues han sigut la meva salvació i són la meva llar. Putes ames, aquestes ties. És que és fantàstic. És que visca les amigues. Sí, i està bé. És a dir, que jo crec que comunicar agressions sexuals no és fàcil. Sí, és que... O sigui, no és fàcil. I comunicar maltractes no és fàcil. Comunicar relacions de poder no és fàcil. I com que no és fàcil, poseu-vos-ho fàcil. O sigui, com... El consell de la professora. Explica-ho a la gent que creus que ho entendrà i que sí. Et farà suport des del principi. No busquis convèncer. És a dir, si creus que explicant-li a la teva mare l'hauràs de convèncer, és a dir, serà un jutjat, yeah. També no ho facis. Sí, sí. També com... és veritat que tenia 19 anys, ets una nena als ulls de la mare, no? Com que sí. Parlar d'una agressió sexual potser sí, és simplement un tòpic que et genera malestar amb ella. Uh-huh. En qualsevol cas, visca aquestes amigues i visca les amigues en general, no? I és que mai es pot dir més perquè sí, sí. Al final s'hi construeixen vincles igual o més sòlids que els d'una família, no? I s'han de protegir sobretot. Sí, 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 no, les amigues ho són absolutament tot, absolutament tot. Dit això i amb aquesta conclusió, que mai està de més, vamos, ens despedim, que nos vamos. Noies, que així acabem el gener, etern com Déu mana. I ens veiem al febrer. Al febrer, que ja estarem més renovades, noies més lúcides, estarem amb tranquils. Tòpics més sàfics, de tot, una miqueta més de tot. De tot i més. Adeu, adeu. No som...